Benvinguts a Cuina de Batalla, el programa improvisat de cuina catalana. De nou al Montnegre, estem a mitjans d'agost, ahir vam recollir ciurenys, algun ou de reig, mullerics, el Barça va perdre 3-1 i la Paula Jiménez té un cadell nou que es diu... Lucky. L'Eloi Jiménez i la Teresa Folgado han decidit patrocinar una fideuada marinera. Bon dia, avui us explicarem com fem la fideuà. Primer tenim que comprar unes gambetes o uns escamarlans, una sípia negra, perquè la melsa li donarà molt més gust en el sofregit, i llavors tallar la sípia a daus petits. Primer agafarem la paella i tirarem oli, salarem les gambes i la sípia, tirarem gambes o escamarlans, els farem una miqueta i els apartarem. Si us ho voleu currar, pues, i és agraït després pels comensals, si es pelen és molt millor. Si les peleu, els caps aprofiteu i poseu-los en el brou, el suquet de peix que farem abans de tot això, per poder tenir un bon caldo. Després d'això, ja hem retirat les gambes o l'escamarlà, llavors tirem els daus de sípia amb la melsa sencera. Anem remenant fins que està ben feta la sípia, també l'apartem a un costat i després ja tindrem uns alls tallats finets per fregir-los abans de tirar els fideus. Quants alls? 3 o 4 alls. 3 o 4, ok. Si ens agrada molt l'all, doncs en posarem una miqueta més. Un cop estan una miqueta durat els alls, tirem els fideus per arrossejar-los. I a partir d'aquí ja ve el vídeo de la confecció. Estem aquí una altra vegada. Ja hem passat 10 o 15 minuts, que hem estat amb un foc no molt alt perquè no es cremessin els fideus, i anar-li donant-los i voltes fins que agafen aquest color. Quan queden ben rossos, ara esperarem que bulli el caldo, perquè és molt important tirar el caldo bullint. Abans de tirar el caldo, hi posarem la sèpia i els escamarlans. Pelats. Els posarem els pelats, que els altres els deixarem per sobre de decoració. Quan tirem el caldo, tornem a connectar. Si tens el brou fet i tot fregit, són 10 minuts després. Ara, un cop estigui tot, se li tirem tot, ho remenem tot junt, i són 2 minuts de cocció, perquè el que el fideu de cabell d'àngel, amb 2 minuts et tenim prou. I a l'estar fregits, encara que ens passem amb el caldo, no es passen. No queden massa fets, queden aquests sempre cruixents. Estupendo. I després es trempen. Es trempen, els dos al forn. No, queden aquí, quan s'acaba el caldo, els deixa reposar 2 minuts més, i llavors els fideus, per art de màgia, com si els haguessis posat una viagra, queden tots enxirinats. Vale. Ara, quan ja ho tenim calent, li fiquem el brou bullint. Ben bullint. Fins que cobreixi fideus. Em faltarà caldo. Vols dir? No, jo ho veig bé, eh? Esparpallat, ben esparpallat, tal com diuen els lleiones d'aquí la zona. Esparpallat? Esparpallat, nena, és un verb molt típic, eh? Esparpallat de tota la vida. Sí, una mica... I tant. Quina més gust que l'aigua sola. Ei, els de tots, com s'aixequen? Era una cocina amb un col i l'altra una altra. La que ve, la sala ve a ser la bufa. Quina estic?